Ah, perdón. Perdón, es que, Gerardo, yo te admiro mucho, yo coincido mucho con tus críticas y con la separata cultural que diriges. Mira que me da rabia comprar el periódico, pero que soy fan de, y te admiro mucho, de verdad. ¿Para mí? Sí. Oh, muchas gracias. Sí. No, es que como que tu capacidad intelectual a mí me dispara la libido. No, tú tranquila, que yo no estoy res, ¿eh? No, pero para un que m'agrada, pues... De verdad que te leo, te sigo y que tienes razón en todo y más. ¿Eh? ¿Esto va en serio? Sí, sí, però jo que generalment soc molt discreta, és molt catalana. Però això no ho faig, eh? Perdoneu. No. Increïble. Perdó, és que aquestes... Perdona, és que els teus muntatges m'interessen moltíssim. Gràcies. Sí, com que no els hi falta ni els hi sobra res. Sí, com que tens una facilitat increïble per trobar el punt mig, que a mi sempre se m'escapa, vale? I ja, ara ja no em veieu més, eh? No, cap. Caramba. Perdoneu que faig com el Colombo, que sempre parece que se va, però regressa con algo más. No, es, Gerardo, que se lo digo a Julia o reviento, no, ¿sabes? No. Escolta, que és com a actriu m'agradaves moltíssim, perquè eres la més natural. Eres com americana, de bona, m'entens? Tenies això que deia l'Stanislavski. Bueno, jo odio Stanislavski. No te preocupes, aquí todos odiamos a Stanislavski. Sí? Nos gusta mucho más Colombo. Oh, bueno, va. Pues tenies allò que deia la noblesa d'esprit, saps? Com que veure ara una obra dels personatges que feies tu fet per un altre o per tu és com veure una foto en color, en blanc i negre, saps? No sé què dir. Puc donar un petó? No, quieta, para que m'excito. No, tios, no, però ties, algun encau, llavors la feina és meva. Sí, no, és aquell problema de l'intel·lectual que per definició és un desastre al llit. No, però no, tu no, jo. No. Li puc fer un petó amb aquest? Tu et molestes? Home, i tant. No, cap problema. No te mueves, que contigo necessito una escalera. Amb aquest home sense escala es pot viure, eh? Gerardo, darling, que voy. Voy. I perdoneu, eh? No, que va, gràcies a ti. Però m'ha fet molta il·lusió veure'l. Muy bien.